era el capità d'aquest equip, l'Eupen, on entrenava Tintín Márquez. I Robert Costa, un gran protagonista també, perquè va debutar, és el seu debut amb el Barça B. No és ni molt menys un fitxatge, perquè Robert Costa porta el club, i després ho veurem, des de l'any 2006. Infantil B, infantil A, cadet B, cadeta, juvenils. L'any passat pertanyia a la plantilla del Barça B, però va estar cedit al Badalona. Ha tornat, les dues primeres jornades no va jugar, i aquesta jornada, sense Banyac, sense Edgar Yé, doncs va ser titular i va fer una molt bona parella defensiva amb Diagne. Va participar, com hem vist, en la jugada del primer gol, perquè no... va tocar la pilota, però l'àrbitre havia anul·lat en principi el gol i després el va donar, i per tant alegria per a Robert Costa, defensa gironí. Començava jugant en les categories inferiors del Barça de mig centre, no mig centre creatiu, mig centre que jugava per davant de la defensa, però amb el pas dels anys es va anar reconvertint a central, i ara mateix és un central que té bon instint defensiu, que fa bons marcatges, però que sobretot destaca per treure la pilota molt ben jugada. I en aquest partit se'l va veure molt concentrat a l'hora de fer les cobertures, molt ràpid, traient molt bé la pilota. Robert Costa i Diagne, bona parella de centrals, bona recuperació després de la seva sessió, la de Robert Costa. Bé, va, com tots, nerviós, però bueno, aquest nerviosisme l'he convertit en concentració, a posar-me en el partit, i això, i bueno, estic content per el debut, i per això, com he dit abans, sobretot content per la victòria i per l'equip. Sí, bueno, porto ja 8 anys, sí, bueno, és un pas, entre cometes, un pas enrere, però bueno, és fer un pas enrere per fer-ne poder dos endavant. No, m'han rebut com sempre, com cada any, com un company més, com un amic més, i bueno, molt content. Diguéssim, un exemple, posant Piqué Puyol, un exemple, amb els dos ens complementem, qualsevol, bueno, sempre he jugat, l'any passat vaig jugar amb Banyac, bueno, fa 2 anys vaig jugar amb Banyac, i bueno, molt content, i això, amb qualsevol company, qualsevol central que juguem, ens entenem bé, i bueno. Robert Costa, que com dèiem abans, va arribar al club des de ben petitet, va venir del Girona, jugava a l'infantil B del Barça. Ara veurem una petita entrevista, una petita declaració que hem pogut aconseguir de Robert Costa quan tot just acabava d'arribar al Barça. Aquest era Robert Costa d'infantil. Bé, quan vam fitxar va molta il·lusió. Sí, venia del Girona, ja vaig jugar contra ells i tot. Sí, em va fer molta il·lusió de venir aquí. Una altra experiència. Han passat 8 anys i Robert Costa ara és jugador del Barça B. Aquest any intentarà fer-se un lloc a l'eix defensiu.